vaig estar fent, doncs, me vaig parar el cotxe enseguida, me vaig apropar i vaig començar a veure un poc doncs, els motius, no? Els motius de lo que ací passava. Fixeu-vos en aquestes peces d'ací, és aparent, no? Com han volgut requerir el pilar, pues en lo que tenien, la ratxoleta de dalt, de la terrassa, lo que sobra, no sé què, un punt ací, un punt allà. Bueno, això, jo fico aquest exemple, però estaré acostumat a veure. De fet, a la part d'allà sí que se fan, doncs n'hi ha sempre treballadors que treballen molt fi i uns altres que no tant.